Bé, quan compleix anys, especialment aquesta edat tan maca, que són els 25 anys, sempre hi ha la idea de fer una introspecció i després posar-se nous reptes. I penso que el que hauríem de destacar de la propera temporada és el nou repte, és que com a artistes residents estarà Comedians, un grup de teatre, que em sembla que és la primera vegada que un grup de teatre és artista resident d'una orquestra sinfònica, almenys aquí a l'Estat. Aquesta col·laboració constarà específicament, ells, la seva tasca es veurà molt reflectida en tres programes de la temporada, que són dos rèquiems, un rèquiem de Mozart, el de Fauré i el Trencanous de Tchaikovsky. També es veurà reflectida del concert nostre tradicional, concert de valsos, però la resta de concerts, la resta de sis concerts, hi haurà el toc, podríem dir, Comedians. No? En aquest sentit, sempre hi haurà alguna cosa que ens ajudi també a nosaltres a ser més feliços fent música i també al públic també gaudir de l'espectacle. Penso que és una cosa nova i diferent. Nosaltres som artistes, som músics i em sembla que hem d'arriscar. Hem de fer el risc també d'equivocar-nos o també d'encertar. I aquests moments també penso que són moments també de riscos i de poder també obrir el prisma de gent que ve als concerts sinfònics. És una temporada dedicada al piano i destacaria Gabriela Montero. Gabriela Montero, que és una pianista cèlebre arreu del planeta, especialment quan va participar en la cerimònia de proclamació del president Obama. I no només per això, sinó perquè té unes característiques molt especials. Ja sabeu que en els seus concerts, quan acaba el concert, ja sempre fa un exercici del que és un mestre, que és la improvisació, no? A partir de tonades populars que pugui cantar el públic. I també és un dels reptes també de la sinfònica i un dels trets identificatius de la sinfònica, buscar la interactivitat també amb el públic, no? Que també hi participi, que també ell creï l'esdeveniment del concert, no només com un espectador passiu. Retallades les hem patit i suposo que seguirem patint també retallades, però on s'ha d'invertir en aquests temps és en el públic. Sembla que el públic necessita més que mai fer-li volar la imaginació, i nosaltres també ho necessitem. Necessitem també ser feliços amb el que estem fent, amb aquesta música, i buscar fórmules perquè molta gent que ara no ve als concerts perquè el marc del concert és inalterable, des de fa molt temps no ve perquè li fa molt de respecte, perquè té por, perquè pensa que això serà molt seriós. I penso que s'està perdent una música que és extraordinària, que no és ni millor ni pitjor que altres músiques, no? Però volem que gaudeixi d'aquesta música i del patrimoni aquest que és nostre, no? I volem buscar les fórmules perquè la gent hi accedeixi, la gent també ho entengui.